La cumpleañera... Després d'un mes i mig vivint. Benvingudes, noies, a un altre vlog. Què tal? Una setmana més per aquí. La veritat és que sempre faig vlogs perquè m'encanta gravar-los, m'encanta com tenir totes les setmanes guardadetes a internet, bàsicament. Llavors, bueno, avui és dilluns, no us he gravat res al matí perquè és absolutament com cada matí, i si no us gravava al matí avui us gravaria el de demà o el de demà passat. Llavors, bé, he pensat, és igual, no cal que ho gravis, ves directe a la tarda, que hi ha coses una mica més interessants. Sí que és cert que us podria haver gravat després de la uni perquè m'he costat al Druni i m'he costat al Sephora perquè he de comprar un regal per la meva millor amiga, la Júlia, la meva companya de pis, que és la Júlia, perquè avui és el seu aniversari, l'anem a celebrar i tot, i doncs tenia com una part del regal, però em faltava l'altra. Jo volia comprar el corrector de NARS, el petit, perquè el propi, a veure si li va bé, si llavors doncs, li agrada això, doncs mira, tindrà un corrector de marca, i llavors si vol el més gran, doncs bueno, ja l'haurà provat i sabrà doncs, que li va bé, no? I si no li va bé o no li agrada, doncs bueno, almenys no perds un producte, perquè a mi em costa amb això, o sigui, els productes cars em costen bastant per això, no? Per si després no m'agraden, doncs no enfadar-me per haver-me gastat 30 euros en un corrector. Sol passar, bueno, sol passar, jo espero que no em passi gaire, però podria passar, no?, de dir, ostres, m'he comprat això i no val la pena. Llavors, bé, el cas és això, que no s'he gravat perquè també estava plovent, amb els de la uni i això, i estava superagobiada, estava bastant mal humor, la veritat, perquè a més he dormit molt poc. I després he dormit molt poc. Per començar, perquè ahir va ser un show, baixar a Barcelona. Un cop vaig arribar, sopar i això, que se'ns va fer una mica tard, i llavors vaig haver-me de posar a fer coses de la uni, que avui al matí tenia un test, que m'ha anat molt bé, he tret un 8,5, i ja està. Aquesta ha sigut una mica com la meva situació actual, per això no he agradat gaire res, una mica el resum de les meves últimes 24 hores bastant caòtiques, i res, ara he estat dormint perquè, com us he dit, he dormit poquet, estava bastant cansada i dic, dormo una estona, i ara estic endreçant en un moment, avui no vaig a comprar, perquè avui em quedo a netejar, avui em quedo a fregar això que hauria d'haver fet divendres, que és normalment el dia que es neteja, els divendres, però divendres havia d'anar a la ràdio... Bueno, una mica un drama. Res, procedeixo a organitzar la meva habitació, que m'he de posar a fregar tot el pis, i ja està. És fascinant com cada dilluns és fascinant com cada dilluns és menys productiu que l'anterior, i ja ho entenc, pensar que això no era possible. I sí, però bueno, pisnet, el berenar, superpoc estètic, mireu això. Em vaig comprar aquests fruits vermells i la funció era tirar-los al iogurt, així que aquí estem. I res, berenaré mirant YouTube. Ja es queda perdidos al río. Després m'organitzaré en 15 minuts i faré feina de la uni. No sé per demà, és que m'he plantejat pagar YouTube Premium. Anem al copyright. La cumpleañera. Hola. Fa 18 anys. I ara on anem? Ara anem a sopar. Ja li hem donat els regals, que sí? Yes. És la millor Mira del món. Mira quin top més xulo que li han comprat. Mira. Mira que xulo. Con la cinta. Wow. Sí. És xulíssim. D'on és, Júlia? És del Zara. Recomanació oficial del Grosso Napoletano. El millor restaurant per venir a celebrar els 18. Ja el tenim. Anem a preguntar-li a la Mireia si ha sopat bé. Ha sopat bé, Mireia? Sí. Molt bé, estava bé. Bueno, però era per l'aniversari de la teva amiga. Sí, zero queixes. Molt bé. Hem celebrat tots junts i ha sigut maquíssim, Sí, oi? la Júlia està molt contenta, li hem fet bufar les espelmes, li hem cantat Volem que super tu passis. No se'm sentia a mi, amb lo bé que canto. Mira, he passat una vergonya, nois, no us ho imagineu. Cada dia tant de bo. Hem sortit de la uni, digues a l'Arnau, i estic acompanyant aquesta gent a imprimir abans de passar-me tota la tarda tancada a la bíblia, perquè aquí una té molta feina que no ha fet i sabia que si anava a casa no m'hi posaria fins les 5 com a mínim. Llavors tinc molta feina, no faré que us expliqui moltes coses a la bíblia, la veritat, perquè no em posaré a xerrar. Clar. Llavors, bueno,
Si no, quan arribi a casa us ensenyo tot més a profunditat, tot el que he fet i tot el que he de fer. I ja estaria. Són les 11:15. Ara vaig a fer una mica de journaling que ho necessito després de tants dies. Vaig intentar tornar al poble aquest cap de setmana amb la intenció de reconnectar, que se'n diu. No ho he aconseguit, llavors necessito parar, escriure i ara abans de dormir llegiré una estona. Bon dia, avui vaig tardíssim, però bueno, la veritat és que tampoc tinc pensat córrer, així que porto uns cabells, Déu-n'hi-do, perquè he sortit de casa, feia un vent terrorífic, però bueno, mireu que maca la ciutat. Mai tan enamorada d'una ciutat com ho estic de Barcelona. Tan fort, m'he dormit. No pretenia fer-ho, però m'he estirat al llit a mirar un vídeo, m'ha entrat la son i he acabat dormint una hora. I entre que m'he despertat, he berenat, he fet vídeos, no sé què, són les 8 del vespre i no he fet res. Així que em posaré una estona a fer apunts per no sentir-me tan malament i després m'aniré a dutxar amb calma, tal, farem sopar, però mare Déu, quin desastre. No passa res. Bueno, em vaig a fer apunts d'un examen que tinc dimarts. No estic massa preocupada perquè he anat seguint bastant les classes i l'examen és tipus test a l'ordinador, tal. Però, bueno, igualment m'ho he de mirar i vull fer els apunts i després ja de tot això, doncs, estudiar-m'ho dilluns. Per molts motius. En primer lloc, m'he deixat la T-mobilitat a casa. Me la vaig posar a la butxaca darrere els pantalons i ja està quedat, me la vaig treure. I era quan he mirat el mòbil, que ja estava gairebé arribant a la parada de metro, dic, on està la T-mobilitat? Llavors, bueno, he fet servir la cartró perquè no veia viable tornar a casa, perquè no vaig transferar de temps. Llavors, a més, a aquest blog us vull explicar 50.000 milions de coses, en plan, sí, parlaré molt, no posaré tanta música. Mentida, no he xerrat gens. Intentaré, quan vagi pel carrer, xerrar-vos més, si us explico també més coses. I ja està, ahir la tarda va ser un desastre, va ser com dimarts, vaig aprofitar moltíssim la tarda perquè vaig fer absolutament tots els deures que volia fer i tots els treballs i tot, i ahir no vaig haver de fer res, i precisament com que ahir no vaig haver de fer res, doncs em va entrar com l'esperit de vaga, de cop i volta. Vaig dormir mitja tarda, que no era gens l'objectiu, i no vaig fer absolutament res ahir, res. Llavors, bueno, avui ja torno cap al poble, perquè és 31 d'octubre, Halloween no, és la castanyada, de fet, però jo no penso sortir, de sortir dissabte passat, i suficient, a més avui estarà petat, quien me ha visto i quien me ve, però bueno, tinc molts dies ja per sortir, igual sortim dijous que ve, que tinc moltes ganes de sortir ja per Barcelona, que encara no he sortit.
I ja està. Ahir volia fer punts. Sabeu que iba a fer punts? No ho sé, jo no. No us dic jo que jo. Mireu quina arquitectura. És que estic tan enamorada de la ciutat, de la seva arquitectura. M'encanta. Noies, ja sóc al poble per fi. Sento que aquest vlog ha sigut molt caòtic. Noies, que me'n vaig ja al llit. Bueno, estaré una estona amb l'ordinador i això, escrivint coses. Perquè estic com... Bueno, o sigui, estic fent servir aquesta llibreta, que me la va donar la meva mare, perquè vull com assentar cabeza, que es diu en castellà, no? Perquè estic com una mica a lo loco amb moltes coses i vull com seure i dir, vale, com vull fer això, com vull fer allò altre, i ja està, espero que us hagi agradat. No em preocupa lo llarg que hagi quedat aquest vídeo, perquè porto 3 minuts aquí de xerrera, llavors, i sí que he fet més d'un vídeo també així llarg parlant, però això em sap greu que potser hagi estat més avorrit, però bueno, també crec que està bé veure com no tothom té, o sigui, no sempre es té la vida de festa, coses, de fer plans culturals, tal. No, també s'estudia, també hi ha setmanes avorrides i també hi ha dies on no tinc res a dir, perquè no sempre es té alguna cosa a dir i és fantàstic també. Avorrir-se, no tenir res a dir i ja està.